Segon dia de repartiment de mascaretes a majors de 65 anys i col·lectius vulnerables a les farmàcies. Algunes asseguren que s'han trobat amb alguns problemes informàtics. Des de la Conselleria diuen que només hi ha hagut incidències comptades amb l'historial d'usuaris. També recorda que tots els majors de 65 anys i grups vulnerables tenen reservada la seva mascareta. Francisco ha anat esta vesprada a la farmàcia a replegar les seues mascaretes. Como ayer era festivo, yo, además de que venía por medicamentos, digo, voy a recoger las mascarillas también. Menor afluència que este matí quan tot i la pluja s'han format algunes cues, però no aglomeracions. 1, 2 i 3 en esta bolsa i 3 més en l'altra. Vesprada més tranquil·la a les farmàcies com està situada al centre de València després d'algunes cues este matí i algun problema al sistema informàtic. La normalitat està sent la tònica en esta vesprada. Diuen algunes farmàcies que en moments puntuals han tingut problemes que han solucionat. Nos quedábamos así un momentito, lo hacíamos cuando pudiésemos, ellos pasaban mañana. Des de la Conselleria asseguren que no ha sigut un problema informàtic, sinó puntualmente algún problema sobre la información de la historia del usuario que está clasificado como vulnerable para poder retirarla. Recordar también, por otra parte, que hay 60 días para recoger estas mascarillas de la Consellería y que las personas que son beneficiarias de atención farmacéutica domiciliaria también se le llevan, al igual que los medicamentos, a sus domicilios. 1.200.000 persones majors de 65 anys i col·lectius de risc tenen dret a aquestes mascaretes. Realmente hay absolutamente para todos los pacientes. Sense pressa, tenen 2 mesos i fins i tot es pot enviar algú per a replegar-les.